Des del Partit Demòcrata de Rubí entenem que cultura són tots els actes culturals que es puguin fer a la nostra ciutat, que tota cultura té el seu públic i per tant ens sembla fantàstic i estem contents que el Festival de los 40 Principales es faci a Rubí, però això no treu que demanem transparència, que sapiguem què ha costat, igual que totes les subvencions de les entitats culturals del poble són públiques i estan publicades a la web de l'Ajuntament, també demanem saber què costa això als ciutadans de Rubí. Els macroconcerts que es puguin celebrar a Rubí, ja siguin de festa major o fora de la temporada de festa major, doncs són positius per la ciutat, ajuden a situar Rubí al mapa i en aquest sentit doncs, està molt bé, però el que no pot ser és que s'oblidi o això vagi en detriment de tots aquells voluntaris que des de fa molts anys treballen pel manteniment i per l'èxit i per la promoció de la cultura popular i tradicional. Tenim alguns esdeveniments com la Festa de Sant Roc o la Festa de Sant Galderic o el Rubí Folk, per posar-ne alguns, doncs, que representen aquesta cultura feta des de la base, feta des de les entitats culturals, cíviques de la ciutat, que algunes doncs, són més que centenàries i que s'han de poder potenciar. I el que no pot ser, per tant, és que ens gastem doncs, una milionada o molts centenars de milers d'euros en grans concerts, en pagar doncs, empreses que ja els hi va molt bé i que, en canvi, després haguem de regatejar 1.000 o 2.000 euros per fer aquestes festes que sorgeixen del teixit cultural de la ciutat. En aquest sentit, hem de demanar aquest equilibri i que puguem combinar els dos models de ciutat i de cultura. Des del Partit Demòcrata pensem que l'espai de l'Escardívol ha estat i ha donat molt bon rendiment els últims anys, o fa molts anys, a la Festa Major, però que es podrien buscar altres espais també molt macos de la ciutat, com per exemple Can Oriol, per reubicar tots aquests macroconcerts i, per què no, les barraques i els concerts de Festa Major.